L'auca dels Esteve. Tot començà a Puigcerdà, on Tomàs dos grans amors trobà. Fins a la farmàcia del Sant Andreu de la Cerdanya baixaren a peu. Els estudis acabà i cal Tomaset inaugurar. En arribar a Manresa al ferrocarril, se n'encarregà en Tomàs fill. Una filla només tingué, el nebot recorregué. Feren un grup d'intel·lectuals per parlar de temes actuals. Com a ciutadà de ressò, cofundà el Centre Excursionista i l'Orfeó. Amb passió i sentiments, crear nous medicaments. Naixé una figura cabdal, que creà el laboratori a dalt. Nou emblema distintiu, Ad Salutem, se'n diu. Amb l'ajuda de la dona, nova seu a Barcelona. Els seus nous medicaments més emprats que els armaments. Sintetitzaren ja a Barcelona la primera penicil·lina espanyola. Tingué una idea genial i expansió internacional. En Josep, la Montse i en Joan es posaren al capdavant. Crearen dues noves branques per la gent de bates blanques. Amb els Puig al 75, una aliança creà ISDIN. Una nova medicina varen desenvolupar i fins a 80 països va arribar. L'arbre plantat fa 50 anys ja ha donat molts guanys. Esteve a líder arribar i nova planta a inaugurar. I dels Estats Units a la Xina, el sol ja no es pon a l'oficina. En dues noves divisions afinaren les especialitzacions. Compromesos i emprenedors, ja són milers de col·laboradors. Esteve seguirà innovant i amb passió malalties resoldran.